Per mi és un honor poder compartir espai amb aquest festival i crec que una ciutat com a Barcelona recull i acull festivals amb aquesta proposta d'una manera molt intensa. Hem de dir prou a la infantilització de les persones grans. Hem de dir prou a tota aquesta discriminació que a vegades, d'una forma més explícita o d'una forma més subtil, les persones grans viuen en la nostra societat. ¿Por qué no un espacio comunitario, de comunicación, de educación, de diálogo? El cine nos puede conectar con nosotros mismos en algunos momentos, que nos ayuda a viajar, que nos ayuda a desconectar, que nos llena de ilusiones, que nos llena de alegrías, que el cine a veces también es nuestro refugio y también nos puede salvar de la soledad no deseada. Piensa en algo bonito. ¿Lo tienes? Sí. Vale. Ahora piensas que estás en un sitio que te gusta. Pero además parece que como si las personas mayores las relacionamos pues no sé, en el rol de abuelas, de madres, de tías, ¿no? Como si no tuviesen sexualidad o deseos, ¿no? Y un poco pues esta película habla de eso, ¿no? De esos deseos de esta mujer, ¿no? De esta mujer mayor. Apelaré. Tiene que hacerlo online, señor. Soy carpintero. No he estado ni cerca de un ordenador. Tiene que mover el ratón por la pantalla. Mentre l'estava veient pensava és que aquesta pel·li la podríem posar en una classe de primer de sociologia, no? Exposa no només la bretxa digital, que ara en parlarem, sinó que exposa moltes vulnerabilitats, no? La bretxa digital és un tema transversal que ens afecta a tots. Per la gent gran és especialment acusat, però també és veritat que crec que un espai així serveix perquè entre ells també puguin trobar amb qui recolzar-se, no? És a dir, que potser un sap omplir un formulari, però l'altre sap buscar entrades de teatre i l'altre sap com relacionar-se amb l'administració, no? Crec que és una forma també de posar en relleu que la gent gran encara és molt apta per fer moltes coses, com encara fer pel·lícules o continuar al cinema com a altres àmbits o professions. Moltes pel·lícules, si no són a festivals, no les pot veure el gran públic, no? I bé, la veritat que jo crec que tots els festivals, tal com està ara el panorama del sector audiovisual, amb totes les plataformes, la gent que va poc al cinema, doncs realment arrosseguen una quantitat de públic molt fidel, amb ganes de veure continguts de molta qualitat, que és el que es veu en el vostre festival i a molts dels festivals que es fan a Catalunya. I vam fer una comèdia amb la meva àvia, perquè estàvem avorrits en pandèmia, i li vam fer, i vam dir, ostres, com ha tenido muy buen recorrido, fem la segona part. Y digo, ¿y si le buscamos novia a mi abuela? Y aquí está Manuela, la novia ficticia. Hacerla fue tan divertida y verla desde el asiento, ver a su abuela, es que yo me muero de gusto. Virgen Santa, ¿aún sigues viva? Creo que se me ha olvidado cómo ser gay. Tu vas ser un dels pioners dintre de la lluita LGTBI a l'estat espanyol, a Catalunya i a l'estat espanyol. Eren temps difícils, estem parlant de la dictadura franquista? Home, sí. En aquella època els gais eren, per l'Estat, uns perillosos socials i corruptors de menors, per definició. Per l'Església, els pitjors dels pecadors. I per la medicina, uns malalts mentals, uns invertits, etc. Doncs bé, vam aconseguir que l'article 334, em sembla que era, del Codi Penal, fos abolit, es van canviar també el Codi Civil, en fi, i hem arribat avui dia que no tenim cap tipus de discriminació legal als gais, lesbianes i transsexuals. El que passa... Doncs sí, un aplaudiment i ben fort. ¿Pero te sientes argentina? No, Argentina no. ¿Y marquesa? También no mucho. No. Entonces, ¿qué te sientes? Y para esta película me interesaba mucho analizar qué significa ser migrante en la vejez. Decides regresar al lugar donde naciste
o no, dónde es la casa, qué es el hogar. Y bueno, esas preguntas las decidí hacer a mi madre, que había vivido en 8 países del mundo y ya tenía más de 65 años más o menos cuando empecé a filmar con ella. Yo no me veo mayor. Sé que lo soy porque noto las diferencias de mi físico, de mi vida, pero no quiero sentirme persona mayor, aunque lo sea. ¿Te han gustado? Pues eso es muy bueno. Muy bien. Sí. Facunda, dirigit per la Marta Romero. Jo entenc el cine com algo que puga arribar al públic que no necessàriament ha d'entendre de cine com a tal, i llavors m'ha agradat molt tenir aquest premi i bueno, ja vaig sortir molt contenta perquè la gent reia molt en el cine i crec que vam poder connectar amb Facunda i això. Sorpresa rere sorpresa, i quan el Robert em diu l'han escollit per anar no sé on, dic, però què dius ara? Que si a Austràlia, que si no sé on. Dic, ai, mare de Déu, no podré fer viatges ara jo. Y sol tan amplio de propuestas y de un nivel tan alto también en términos de calidad cinematográfica, de las narrativas que están allí, todo, nos ha dificultado como jurado muchísimo la decisión. Y bueno, prueba de eso es que por primera vez en la historia del festival hemos otorgado un primer premio en ex aequo. L'edat no és sinònim de decrepitud. L'edat és sinònim d'experiència i és una cosa que també hem de considerar en quant a mirar-los també amb molt més respecte. Quiero que me ayudes a acabar con esto. ¿Me has oído? Jo crec que la regulació de l'eutanàsia a Espanya realment és un gran avenç en la consecució dels drets de les persones, que portem 30 anys batallant des del cas Sant Pedro de l'any 98 i que finalment és una realitat que la gent pugui decidir el com, el dia i la manera en què vol morir per posar fi al seu patiment, certament. Crec que ha sigut una consecució com pocs països tenen. Mama, però què et passa? Si estaràs la mar de bé en una residència. Que t'he dit que no. Que sí, dona, allà estaràs molt ben cuidada. Et prepararan els menjars, les teves amigues et poden venir a veure. Las meves amigues les veig aquí quan vull. Y que es una cosa que nos entusiasma mucho y nos alegra mucho porque son vídeos participativos, son pequeños cortometrajes que hemos hecho con personas mayores de Casales de Gent Gran de la ciudad de Barcelona y que no tenían experiencia previa ni rodando, ni grabando, ni editando películas. Continuem tenint una vida i la volem viure en plenitud, la plenitud que puguem aguantar. Jo no faré la carrera dels 1.000 metres perquè no arribaria als 100. Si vull anar amb un espectacle de striptease, que és el que volíem fer en aquell vídeo i no el vam trobar a Barcelona, malauradament, ens queda, és un, com es diu això, una lecció para cumplir o una cosa d'aquestes. Un pagès que fa pel·lícules, jo no he sentit mai això. D'això parlarem i moltes coses més després de la projecció. Un contracte firmat de les terres. De contracte firmat, no n'hi ha cap. El Pinyol vell i jo ho tenia fet de paraula, igual que el seu pare i el meu pare. No m'ho digues això, paper. Els pagesos no poden manar mai de dir cullo aquest préssec i el vull cobrar a 50 cèntims o a 1 euro. No mane el pagès. Sempre manen les grans produccions o supermercats
allò surt que és una cosa que dius, no, el pagès és no sé, un petit puntet que no és això. Les persones grans estem en aquest món, que vivim, que encara hi som, que encara fem feina, que tenim la nostra experiència i que podem col·laborar i fer moltes coses encara. O sigui que em fa moltíssima il·lusió. A veure, hi ha una franja de gent ja que és gran, però que escolta, que encara, moltes vegades encara estem en actiu i encara que no fos així, és igual, estem a la vida, fem i desfem, vull dir que hi som i per tant no se'ns pot obviar, no se'ns pot arraconar ni dir, escolta, ja no existeixen perquè encara hi som. Vaja, festivals com aquest jo ho trobo perfecte, perquè és una manera de visibilitzar la gent gran que mira, encara anem fent. Ahora sí que me pongo más nervioso que la inauguración.